El circuit de Catalunya té una situació privilegiada. Escassos 40 quilòmetres de l'aeroport de Barcelona i 70 de Girona compta, a més, amb excel·lents comunicacions per autopista i tren. És, per als amants del motor, una cita obligada i aficionats, equips, pilots i clients no dubten a visitar-lo amb ocasió dels grans premis. Però a banda de velocitat, l'entorn del circuit ens dona la possibilitat de gaudir d'una àmplia oferta cultural. Els 43 pobles i ciutats que formen el Vallès Oriental compten amb un important patrimoni industrial i museístic. A Mollet del Vallès, aquest reformat edifici modernista acull des del 1999 el Museu Abelló. La seva col·lecció permanent fa un recorregut per la història de l'art des de finals del segle XVIII i una selecció de l'obra de l'artista Joan Abelló. Mollet compta amb un dels menhirs més monumentals d'Europa. Aquesta pedra de 5 metres d'alçada i 6 tones de pes és una peça única al nostre país. El Vallès Oriental també compta amb atractius vinculats al món del motor. Al Museu Isern de Mollet, dedicat a les dues rodes, s'hi poden trobar des de motos campiones del món pilotades per Ángel Nieto fins a algunes de les primeres Derby o Duxon. La tradició termal de Caldes de Montbui queda recollida al Museu Termàlia. Les termes romanes són el principal al·licient d'aquest museu, que fa un repàs a la trajectòria de Manolo Huguer i que pot presumir també d'albergar la segona col·lecció més important de l'obra de Picasso a Catalunya. Derby és, sense cap mena de dubte, una de les marques de motocicletes més importants del nostre país. Ubicada a Martorelles, la fàbrica organitza visites guiades per les seves instal·lacions. La Riera de Bancó dona nom a la vall més freda del Montseny. Des de l'edat mitjana, les seves aigües van servir per al funcionament de pous de glaç. En aquesta cavitat excavada a terra s'acumulaven els blocs de gel que servien per abastar Barcelona. Avui són un dels principals atractius de Tagamanent. A només 15 minuts, un dels elements més destacats del patrimoni arquitectònic del Parc Natural del Montseny. La Casa Museu Cal Agustí és una oportunitat única per veure com es vivia en els segles XVII i XVIII. A Granollers, sota la façana de l'antiga fàbrica Roca Umbert, s'amaga un dels principals elements del patrimoni industrial vallesà. La tèrmica era el lloc on es produïa energia a partir de primeres matèries, una de les poques que conserva totes les peces que la van conformar. Si tirem enrere, l'adoberia ens apropa al Granollers medieval. L'espai ens ensenya les primeres estructures socials i urbanístiques de la ciutat a partir de dos elements: l'adoberia ginebreda i la muralla medieval. Flanquejat per cases d'estiuets de principis de segle XX, el Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu és un homenatge a la figura d'aquest apotecari. L'exposició permanent té com a eix principal la farmàcia Balvei, que es manté intacta. El jardí és una col·lecció de plantes remeieres. Ben a prop del circuit, el Museu de Montmeló fa un repàs a la història del municipi. En destaca la pedra de Llinàs, aquest menhir prehistòric. A cavall entre Montmeló i Montornès, el jaciment de Can Tacó, Turó d'en Roina, actualment en procés de recuperació, és un dels punts on es va iniciar la romanització a la península. Primer, aeròdrom civil, i després, de guerra. El camp d'aviació de Rosanes, entre la Garriga, les Franqueses i l'Ametlla, conserva totes les seves estructures. Les més impactants, els refugis que es mantenen intactes. Un recorregut senyalitzat ens permet conèixer tots els racons. Un divers ventall de propostes que podreu ampliar al web www.turismevallès.net.